Són alumnes molt joves, de 17 a 18 anys, majoritàriament. El seu perfil és un perfil molt tècnic i han passat un procés de selecció a l'institut de tal manera que està una mica garantida l'èxit del projecte de FP Dual. L'FCT és l'acrònim de Formació en Centres de Treball, és un mòdul professional obligatori en tots els cicles formatius en el qual l'alumne, en comptes de cursar-lo presencialment al centre, l'ha de cursar amb una entitat o amb una empresa. L'FP Dual és una modalitat de la formació professional en la qual l'alumnat aprèn de manera pràctica a l'empresa contingut curricular que deixa de fer en el centre. Bàsicament es diferencia pel nombre d'hores, que és considerablement major a l'FCT, i que l'alumnat té una percepció econòmica per la seva estada a l'empresa. La modalitat de contractació se sol fer amb una beca o amb un contracte. Cuando el estudiante va a hacer prácticas a una empresa, tiene un tutor aquí en el centro, que es un profesor o una profesora, y tiene un tutor en la empresa. Ambos tutores están en continuo contacto para hacer un seguimiento del plan de actividades que se ha pactado con anterioridad. El alumno tiene que hacer las tareas que están desarrolladas en este plan de actividades y los tutores tienen que acabar verificando que se han llevado a cabo. Jo a l'empresa de TEL, les tasques que faig és gestionar els cobraments, anar al banc per entregar algun document puntual, atendre trucades de cara al públic i anar al correus, a agafar el correu i distribuir-lo en diferents departaments. ADTEL, Sistema de Telecomunicacions, és una empresa fundada fa 30 anys. Durant aquests anys vam començar sent una empresa, actualment hem acabat sent un grup de 5 empreses i la nostra activitat està centrada sobretot en sistemes de telecomunicacions, amb audiovisuals i sistemes de seguretat. Des dels seus inicis, una de les filosofies del grup empresarial ha sigut generar convenis amb centres educatius, des de cicles formatius com a centres universitaris. Això ens ha permès generar una cantera que ens redueixen els processos de selecció, ens aporten sang jove i idees noves a l'hora de resoldre problemàtiques del dia a dia. A les pràctiques d'empresa em vaig donar compte que els continguts que es donen aquí a l'escola són bastant importants, ja que, per exemple, jo feia informes, molt ús de l'Excel, del Word i també e-mails, i aquests em venien bé per al dia a dia de l'empresa. La FP Dual millora curricularment els alumnes. Els alumnes adquireixen els coneixements pràctics que necessita justament l'empresa. A més, els alumnes, per a ells és enriquidor saber que són valorats i que tenen un sou a l'empresa i que per primera vegada són un treballador de l'empresa.